Per segon any consecutiu, Valls es queda sense Firagost. La comissió organitzadora formada per la Cambra de Comerç, la Societat Agrícola i l'Ajuntament de Valls ja ha fet oficial que enguany tampoc hi haurà Fira del Camp Català a la capital de l'Alt Camp. L'anunci arriba una setmana de la celebració prevista pel 3 i 4 d'agost. Els organitzadors havien treballat fins ara amb la possibilitat de limitar l'activitat només a exposicions i mercats, però finalment l'evolució de la pandèmia i de la normativa sanitària ha motivat la decisió més estricta. La 66a edició de la Fira del Camp Català de Valls haurà d'esperar encara un estiu més per poder-se celebrar.